Bon dia o bona nit, sembla això, no? Tothom. Bon dia a tothom. Abans que res, agrair la gent de la sala Golem que ens ha estat ajudant, ens ha cedit aquest espai per poder fer la presentació. També els tècnics, que ja fa uns quants anys que ens anem trobant i que fan possible tot això. Jo soc la Noemí Mercader, crec que la majoria em coneixeu, o bastanta gent em coneixeu. Soc la que en principi porto l'equip de la Liga, l'editorial Casals i Convel, i en realitat jo sola no podria pas fer res si no fos també per l'equip d'editors que hi ha, que els teniu aquí, estan allà baix, la Georgina Mercader, la Núria Contreras, després si voleu podeu parlar amb ells també, la Montse Martín, que totes dues som les encarregades de portar aquesta presentació, i l'Ester Serra, que és la que porta els drets internacionals, que també sempre no falla mai en aquestes presentacions. També dir-vos que hi ha el Jordi Vilella, que és el cap comercial, a més de tots els comercials, que són potser les persones que coneixeu més, perquè són amb qui teniu el tracte diari, també estem aquí per després aclarir tot el que us faci falta, i després el terrible equip de màrqueting, que són el que ens ha posat en aquest ball, aquí entre cucs i ulls i aranyes i taranyines, i hi ha tota aquesta presentació que podeu veure una mica, gira al voltant, sembla, del Som de Por. Ens sembla que després potser us sabrem explicar una mica de què va. I bé, i la presentació la començarem ara. Començarem per Bambú, com havíem fet ja alguna altra vegada, i després passarem amb Convel. Mirarem de ser àgils amb les peces que de fet ja coneixeu una mica o ja gairebé només amb el catàleg es poden entendre. Mirarem de passar ràpid, però potser ens aturarem una mica més a petició del que sempre heu dit que us anava bé, perquè després quan us arriben els llibres potser ja no us calen obrir-los tant i haver-los de descobrir exactament de què van, d'acord? Doncs us presento la Montse. La Montse fa un any i pico, ja fa 2 campanyes que està amb nosaltres, és l'editora de Bambú, la responsable de Bambú, i us començarà ella a explicar les novetats que hem tret amb aquest segell. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia. Gràcies per venir. Doncs això, jo us presentaré les novetats que hem preparat per la campanya d'enguany i començarem per una vella coneguda, segurament per molts de vosaltres, que és la Teodòsia. Aquest és el 3è volum de la sèrie de 4 títols i a mi aquest títol m'agrada especialment per 2 motius. En primer lloc, per la història. La Teodòsia va a un espectacle de màgia d'un mag que ve d'Egipte, un gran mag que ve d'Egipte, i va a l'espectacle i a part que li encanta, es queda fascinadíssima, veu que aquell mag amaga alguna cosa. No una cosa dolenta, però té la sensació que amb aquell mag hi ha alguna cosa i decideix descobrir què és amb els seus amics i el seu germà i descobreix que té la missió, aquell mag que ha vingut a Londres, no només per fer el seu espectacle, sinó per protegir una taula de maragdes. Una taula que no és que sigui molt valuosa, però amaga una informació molt important d'uns artefactes molt, molt poderosos que hi ha una colla de bandolers que volen aconseguir. Si aquests bandolers aconseguissin aquests artefactes, diguéssim que sembraria el caos, i la Teodòsia, que ja sabeu que té la missió sempre de fer el bé i de protegir, diguéssim, tot el tema de les antiguitats egípcies, etc., doncs juntament amb aquest mag es fan amics i congenien molt bé i alliberen, diguéssim, i fan fora tots aquest tema de bandolers. Ja sabeu que la Teodòsia és un personatge que sempre té, a part de tot el tema de la màgia, tot el tema del context de Londres, etc., que hi ha un tema d'històric també que sempre és molt, molt interessant i que està molt ben documentat, doncs aquests valors de l'amistat, de la bondat, etc., tot amb una novel·la d'aventures. I a més, aquest mag aconsegueix, li explica a la Teodòsia una cosa que és un petit spoiler, però potser no ho és tant, perquè potser heu vist que aquesta sèrie la va fer HBO, en va fer una adaptació i TV3 la va comprar i l'han emès per TV3. Per tant, potser si l'heu vist. Però és un spoiler que penso que és bonic, que és que li explica que la Teodòsia no va néixer a Londres, sinó que va néixer a Egipte. I per tant, entronca amb la 4a aventura que passa tot a Egipte. I per tant, la Teodòsia d'alguna manera podrà, a part de conèixer els seus orígens, conèixer de prop tot allò que sempre ha protegit als museus i amb els seus pares, que eren els que, diguessin, doncs,
cuidam en el Museu d'Antiguitats. Per tant, crec que és un bon pont preciós per acabar amb aquesta quarta història, que quan arribi el moment ja us explicarem de què va. Rere la pista del Rossinyol és aquesta novel·la de la Sara Anjux. És una novel·la per mi molt especial. És la història del Jasper. El Jasper té una germana, que és la Rosie, i estan superunits. Ell té 9 anys i la seva germana ja va a la universitat, però tenen molt bona relació. Sobretot estan els dos fascinats pels ocells. Tant és així que tenen un llibre sobre els ocells i apunten curiositats, els dibuixen, s'apunten de tot i sobretot els encanta el rossinyol. I sempre esperen que arribi la primavera per anar a escoltar el seu cant, perquè no és gens fàcil. I ells sempre troben la manera, s'enfilen als arbres, etc. I llavors va arribant la primavera i la seva germana hauria d'haver arribat de la universitat fa una setmana i no arriba. I li pregunta als pares, pares, què passa que no arriba l'arròs i no sé què? I els pares li diuen, està a un lloc millor, se'l treuen de sobre i ell decideix anar a aquest lloc millor perquè ell creu que sap on és, que és una àrea de servei on van veure el rossinyol per última vegada, i decideix anar-la a buscar. És un nen de 9 anys que té de tant en tant pateix alguns atacs d'angoixa i de pànic, etc., que decideix agafar la motxilla, ell ni pensa en aquesta condició que té, i se'n va agafar la motxilla, 4 calarons, pensa que tornarà al vespre i diguéssim que, sense ni pensar-hi, s'enfronta una mica al món adult i comença un viatge on coneix gent i ajuda també a trobar coses perdudes a altres persones. Llavors, ell arribarà un moment en què sabrà que la seva germana va morir en un tràgic accident de cotxe. Llavors, també tenim una història sobre el dol, etc. Què m'agrada d'aquesta història? Que explica la història, ja ho veureu, veureu un nen de 9 anys explicant aquesta història. No és un nen que... No, veureu un nen que explica estic nerviós, això em passa... Ostres, he parlat amb una amiga de l'escola i no m'atrevia perquè sempre em posava nerviós. Veureu unes frases curtes, veureu una història molt ben explicada i, a més, veureu un llibre, aquest llibre dels ocells que us deia al principi que escrivien aquests germans, pràcticament el tindrem a les mans, perquè, per exemple, està molt ben il·lustrat. I, per exemple, també això ens va posar en cada capítol una curiositat sobre els ocells. Per tant, nosaltres també tindrem una mica això que unia tant aquests germans i fa d'aquesta història molt especial i d'un llibre una mica total, amb aquestes imatges i amb aquesta història que és molt entranyable i molt bonica. Seguim amb la Frances Hardinge, que crec que ja també la coneixeu sobradament, no cal massa presentacions. En aquest cas tenim la història del Desnuador d'Embruixos, que és una història que s'ubica a Reddit, que és un espai, diguéssim, una ciutat imaginària, on, diguéssim, que els ciutadans tenen el poder de crear maleficis. Per tant, allò és una bogeria de societat, com si diguéssim, i només hi ha una persona que té la capacitat de desfer aquests maleficis. Per tant, aquella persona té un poder absolut, però per desfer aquells maleficis ha d'anar a l'origen de per què es va fer aquell malefici. Llavors, tot això és una trama de subtrames, de desnuar totes aquestes malediccions molt bèstia. Estem parlant d'un llibre amb una de capes i capes i capes de personatges, de trames, etc. Bestial, és a dir, si ja coneixeu una mica la Hardinge, jo crec que en aquest cas és un upgrade de la seva capacitat narrativa. I bé, aquesta persona que té la capacitat de desfer maleficis resulta que acaba tenint un propi malefici. Per tant, tota la història acaba esdevenint una trama màgica, fosca. Ja sabeu també que aquesta tendència de l'autora molt impactant, si més no. O sigui, acabes en una mena de taranyina, com podeu veure en la coberta, que també crec que ha quedat molt bonica, molt potent. Frances Hardinge, que ja sabeu que va guanyar el Premi Llibreter el 2019 amb la cançó El Cucut, que és una autora que ens fa molt contentes que estigui i que formi part del nostre catàleg. El canto del cisne. Potser coneixeu ja aquest llibre, perquè es va publicar prèviament en català, de la Núria Prades, però creiem que és una història que malauradament és molt vigent i creiem que també per la bona rebuda que va tenir, que creiem que era interessant que també que el pogués llegir tothom a tot el territori, com si diguéssim, és la història una mica d'aquesta vulnerabilitat que poden tenir sobretot els joves a les xarxes avui en dia i el que s'exposen quan ens enganyen i quan estem vulnerables o no confiem o tenim poca autoestima i qualsevol persona ens pot oferir coses i ens creiem una mica el que ens diuen. Aquesta història parla d'això bàsicament, és una història dura però és una història molt ben escrita i que pot ajudar una mica a obrir els ulls i sobretot intentar no caure una mica en què ens poden fer creure coses que no són i per això crec que està bé que temes que estan avui en dia, per desgràcia, a l'ordre del dia,
puguem tractar aquests temes i amb aquesta sensibilitat, que en aquest cas penso que la Núria ho ha fet molt bé. I per últim, presentar-vos aquesta biografia joven, que són uns llibres que es van publicar amb Casals, com si diguéssim, i ara hem volgut incorporar el segell de Bambú per donar-li sortida, perquè siguin a llibreries i perquè formin part d'un catàleg viu, amb una nova estètica. És un contingut que són aquestes vides novel·lades, és a dir, funcionen com a llibres de ficció, com si diguéssim, però expliquen aquestes grans vides de personatges com poden ser l'Anna Frank o Louise Braille, per exemple, Martin Luther King, etc. I són unes edicions que contenen també, a més, un quadern documental. Per tant, al final del llibre troben imatges, mapes, etc., una mica per donar-li un caire més científic o més concret i de fets reals d'aquest personatge que s'ha llegit aquesta vida novel·lada, i trobareu personatges d'això, amb aquestes vides que poden ser exemplars, algunes de caires més espirituals, etc., però que donen resposta una mica a aquestes vides que poden ser molt interessants i molt inspiradores pels joves i no tan joves d'avui en dia. Moltes gràcies. Gràcies, Montse. Bé, doncs ara començarem amb les novetats de Conmel. Les hem posat bastant molt bé per ordre cronològic o també a vegades per autors, així per poder fer el més dinàmic possible l'explicació. Bé, comencem doncs amb els més petits. Aquí l'oferta d'aquesta campanya ho tracta una mica tot, però ens faltaria el llibre de bany. Si us fixeu, el primer és un llibre de tot cartró, el següent és de roba i l'altre és un llibre de tot cartró amb sons. Si tinguéssim realment el llibre de bany, cobriríem tot l'espectre bàsic del llibre del 0-3. En el cas del Magic Tat, que és un llibre de la col·lecció històrica del Toca Toca, us posarem un breu fragment al final d'aquests tres, perquè veieu una mica la sorpresa que té, que és una mica diferent dels altres, però no us n'explico res perquè és una col·lecció que coneixeu i que ja fa molts anys que la portem. Del llibre de roba, del Cap i Cua d'Animals, interessant destacar en aquest cas que és la Marion Billet, que de fet és un llibre comprat a França, a Bayard, i que per tant sempre té el contingut, normalment és més refinat que no pas alguns dels que hem de comprar, ja us ho he explicat moltes vegades, que ens ofereixen, que és més de caire o a vegades coreà o xinès, etc. Aquest es nota que està més en la línia, almenys que a nosaltres ens agrada. I aquí destacar la Marion Billet, que és una il·lustradora que segur que la coneixeu perfectament, molt coneguda, i que a més va crear una estètica, va crear una escola, la van imitar fins a la sacietat. Ella, en certa manera, és la genuïna i, curiosament, nosaltres és el segon llibre de roba que tenim d'ella. Per tant, a part de ser un llibre ben muntat, un llibre bonic de roba, tenim el plus afegit d'aquesta il·lustradora. Per tant, és un llibre de roba, però una mica signat, per dir-ho d'una manera. El del tractor sorollós, aquest ens sembla que us funcionarà estupendo, perquè és molt simple, però té aquesta cosa dels sons. Sí, cada doble pàgina fa la funció una mica d'imatger i aquest mateix camió té diferents punts que sonen i que va lligat amb la que s'explica cada doble pàgina. Rèiem ahir, o no sé amb qui ho comentàvem, que clar, totes les peces estan marcades aquí, fa gràcia perquè sembla que no coneguin els nens, perquè el que serà difícil és que segueixin aquest ordre, perquè segur, ja ho sabeu vosaltres, posaran que sonin tots, però en tot cas està pensat perquè cada una de les peces soni i lliga amb l'argument de cada doble que a la vegada fa funció d'imatger. D'acord? Si voleu posar el vídeo un moment per veure el Magic Tat. Perquè no havíem tingut mai un llibre de flaps, de solapes amb roba. Com veieu, es pot enarrugar bé perquè la criatura el fa anar tot drap. Mai millor dit.
Bé, si seguim aquí, destacar-vos una cosa important, i és que aquest llibre, curiosament, no el teniu dins el catàleg, d'acord? Era un llibre que estava previst per la campanya següent, la de Sant Jordi, però, pel que sigui, és un llibre que també he comprat fora, en els tràmits de la compra vam haver de negociar d'editar-lo una mica abans. Un cop el vam tenir, que des del punt de vista d'edicions el guardàvem per la campanya de Sant Jordi, el departament comercial nostre, quan el va veure i màrqueting, van dir no, escolta, aprofitem i vinga, perquè és un llibre també que li veuen moltes possibilitats, vosaltres ens ho direu, no? I aleshores l'hem incorporat en aquesta campanya, però sapigueu que és l'única peça, que no la trobareu en el catàleg. Us l'ensenyo una mica. De fet, és una... Si alguns heu tingut el de la natura i jo, és una altra il·lustració, però és el mateix tipus de llibre. Aquí també creiem que encara pot ser més comercial, ens ha anat molt bé a nivell global de vendes, la natura i jo, aquest perquè és més general, o sigui, sobre diferents llocs de la casa, del món del nen, en realitat. Són dobles pàgines, en tant en tant hi ha una doble pàgina, sempre hi ha un apartat de vocabulari i una de context. Seria un imatge, el que sigui, i llavors, sobretot, això. No sé si ho sentiu. Enumera tots els elements que hi ha a cada pàgina i se sent el so que fan. És interessant, a més, pedagògicament ja us ho podeu imaginar. Té una petita pega que també us he de dir, que és que no té el botonet a darrere, i és que va sonant. A l'editorial ens va sonant, de cop i volta sents la pala! En fi. Bé, seguim doncs. Aquí tenim l'inici d'una col·lecció que en traiem dos i ja podríem intuir, els altres dos de què seran. Són les estacions. El text és de la Mar Venegas, és una rima, ja sabeu la Mar com ho fa. En aquest cas, jo a més trobo especialment en aquests llibres les rimes que hi ha posat, i ens hem estrenat amb aquesta il·lustradora que quan vam veure el book i així ens va agradar molt, la Laura, que curiosament amb aquest nom és de procedència japonesa, però és una noia argentina, nascuda a Argentina, i afincada, em sembla que és a Mallorca, crec, a les Balears en tot cas. Té una il·lustració molt particular, a nosaltres ens encanta. Ens sembla que hi podrem fer més coses amb ella, que formi part una mica del nostre catàleg. En aquest cas, el mecanisme és encantador, és un llibre que a les estacions, que és un tema tan tractat, doncs aquí el que hem fet és jugar una mica amb les transformacions. Aleshores, si estireu la solapeta, hi ha un joc de canvi. A cada doble pàgina ja és una petita parada, una petita rima relacionada amb l'estació, i amb el mecanisme d'estirar es veu una mica la transformació i el canvi. Ja sabeu que és un mecanisme que ja l'heu vist segur, que funciona sempre, és aquesta cosa del joc de l'amagat, del tat, que sempre funciona. En aquest cas nosaltres estem contents perquè és el primer cop que, sent de producció pròpia, hem fet aquest mecanisme. És com un catàleg, al final hem dit, mira, aquest ja l'hem fet, i aquest no el teníem. Ara hem tret aquestes dues estacions i, evidentment, a la campanya de Sant Jordi traurem les dues següents. Va bé així? Sí, el ritme? Bé, aquí, doncs dues peces, això que us dèiem, els hem agrupat molt diferents, però dues peces de la Arrhenius, de la Ingela, que n'hem parlat altres vegades, és una il·lustradora molt coneguda, que té una empremta molt personal i que ja té una mica club de fans, vull dir que molta gent, qualsevol cosa que és d'ella ja els agrada. De fet, té una gràfica que funciona bé, és molt neta, també molt imitada, també per altra banda, etc. El primer simplement és un imatger, que és la continuació una mica d'un altre que teníem, bastant semblant. Per altra, aquí afegeix una cosa que és important, potser us pot servir que us digui, i és que a part a la pàgina hi ha una pàgina que funciona ben bé d'imatger, context, etc. Però després n'hi ha una que explica, aquí explica més la procedència, us ho dic malament, aquí és l'escena on hi ha les coses assenyalades i aquí explica la procedència. Clar, per explicar la procedència puja el nivell. Això fa que aquest llibre tingui una amplitud més gran de públic. O sigui, pot servir per petits perquè localitzen les coses, però també hi ha un puntet més que podríem allargar cap als 5 anys.
d'acord? Per altra, doncs, l'estètica, ja ho sabeu, és la seva. I aquest, em fa una especial gràcia ensenyar-vos aquest. Aquest és d'ella també, i en realitat és com un àlbum, funciona. Però més curiosament, no només és com un àlbum, sinó que té, podríem dir-ne que té l'esquema de la novel·la. O sigui, en realitat és un viatge, on aquest personatge que porta un gran pastís per regalar, tampoc us explicaré totalment l'argument, però porta un pastís que l'ha fet per regalar a un amic seu, fa el viatge fins a casa de l'amic. A cada parada li passa alguna cosa. És ben bé com el relat d'aventures. I cada doble pàgina, que és una parada, és una mica el que equivaldria al capítol clàssic, d'acord? Té al final un final sorpresa i també, a més, té missatge, té cor. Ja ho veureu. És una història molt dolça i molt... és entranyable, realment. També dibuixat per ella. Aquest ens agrada especialment. Després, els capritxets que a vegades fem, com havíem fet amb la Txell i d'allò, els bombonets, també. Doncs bé, aquest cop us hem preparat uns bombonets que se salten una de les normes principals que teníem i que, de fet, va sorgir de visites que havíem fet amb vosaltres a llibreries, que les coses petites es perdien molt i que a vegades també volaven, etc. I ho vam agafar com un principi. Quan ens oferien llibres petits de roba, no, que no, que no. Amb aquest no ens vam poder estar. El vam trobar tan rebufó i tan maco. Són un llibre per cada color, molt senzill, on a cada doble pàgina hi ha un pop-up. És la noia, la dissenyadora, l'Aurora Petit, aquesta noia s'ha dedicat, no és d'il·lustració, en realitat ve d'arts decoratives, dissenyadora gràfica, etc. Es nota molt. Tampoc necessites que es tingui un gran contingut, és una selecció de paraules relacionades amb cada color. I n'hi ha divertit, per exemple, el Xavi Salomó se n'ha fixat amb una, i el Jaume els hi ha encantat, que, per exemple, curiosament diu moc. Això és poc comú, un llibre de pop-ups així petit. I està aquí amagat a darrere. O sigui, de tant en tant hi ha alguna escena o algun objecte que fa picadetes d'ullet també en sentit de l'humor, etc. O sigui que no és exactament allò, la llimona, l'ànec, no sé què, sinó que té una mica més de xispa. A part, des de màrqueting us han preparat també aquest display, aquest expositor, on no sé si, Gisela, si és obligatori, no, oi? No, si el voleu. Bé, i aquests, això també ens fa una especial gràcia, a veure com va, no? Veure també l'acceptació que tindrà aquesta col·lecció. Aquí teniu aquests 5, que són els 5 magnífics, no? Són 5 il·lustradors que alguns escriuen també molt coneguts. De fet, són molt bàsics, o sigui, fan des de llibre de text, són per totes les editorials, etc. Que és el Lluís Ferrer, la Mercè Canals, el Sebastià Serra, la Luisa Vera i el Cristian Inaraja. Hem recollit aquests 5, de fet es van presentar 3 d'ells i ens van portar un projecte. Un projecte també tornant en el tema dels petits. Sí. Val? I ens van explicar una cosa que nosaltres, de fet, no sabíem, i era que a Alemanya hi ha una tradició d'uns contes petits molt coneguts, que, a més, són, igual em podria equivocar, però com si fossin, per exemple, dels anys 60, i que sempre, o anteriors i tot, però que sempre han funcionat molt. Després vam veure que Itàlia també en tenia. Després vam veure que nosaltres hi havia Calandraca, que feia també uns llibrets així, però que en realitat hi havia poca cosa d'això. A partir d'aquí, tot i ser petits, com dèiem, ens hi vam engrescar a fer-los i us expliquem com han quedat construïts. La col·lecció es diu La Puça. En traiem 3 d'entrada, amb la il·lusió que funcionin i en puguem treure més. De fet, ells ja estan pensant més coses. A cada capseta teniu 5 contes. Cada conte és d'un d'ells, dels 5 il·lustradors que us hem ensenyat. I s'han combinat, també, el que vam afegir nosaltres per fer una oferta diferent, és que dins hi hagués un conte, que hi ha un conte popular, hi ha un conte inventat, hi ha un conte mut, hi ha un còmic i n'hi ha un de poètic. O sigui, dintre de cada un hi ha aquestes 5 tipologies diferents i s'ho han anat combinant. El Lluís, que escriu molt bé, tot s'ha de dir, el Lluís alguns l'ha escrit i li ha dibuixat la Mercè, per exemple. O sigui, no tampoc
cada un ho ha fet tot, d'acord? La Lluïsa li hem deixat la part d'aquesta més de còmic, perquè té molta xispa, és molt divertida, té molt sentit de l'humor, ja ho veureu, són molt graciosos. Val? I aquí hem demanat també a l'Enric Jardí, que hi treballem molt ben amb ell, que ens fes el disseny, perquè l'Enric té un punt d'alegria i connecta bé amb els nanos, etc. I llavors el que ha fet és, a part dels llibrets que els teniu aquí dintre, veieu? A dintre de cada capseta, que això se li va ocórrer a l'Enric, com podeu veure, treballem en equip, de fer-hi un joc que recordava una mica algunes publicacions de quan nosaltres, que som d'una altra generació, havíem tingut. I l'hem fet igualment en blanc i negre. Cada capseta té un joc i cada capseta té 5 llibrets nous, no escrits mai, no està reaprofitat de cap altra edició, tot dibuixat de nou i amb 5 tipologies diferents. D'acord? Sí? I display també si voleu. També si volen, oi? Si volen. Vale. Gisela, si m'ajudes. Bé, parlant del Christian, una peça del Christian, sempre ens agrada a nosaltres gràficament el que fa i tenim poca cosa lluïda d'ell. Sempre eren llibres com més de literatura o de contes, etc. I aquí és un llibre una mica com si fos el que vols ser quan siguis gran, jugant amb aquesta metàfora dels barrets. Llavors aquí hi ha una rima, una petita rima, i explica cada ofici a darrere del barret, que és el que assumia la persona que el porta. Fins al final, i veureu que hi ha sorpreses, n'hi ha que n'hi ha més d'un, etc. Té bastant sentit de l'humor, és com una mica de tira gairebé, és un llibre una mica particular. Fins al final que el nano pot escollir quin barret es vol posar, que vol dir que quin és l'ofici que li agradaria ser quan fos gran. Tants caps, tants barrets, que el títol també ha quedat divertit. Aquest el passarem ràpid, no perquè sigui bo, perquè a més els venem a cabassos, però ja els coneixeu molt tots. Són els pop-ups de la Patricia Geis, que cada doble pàgina presenta un animal, i llavors és aquest pop-up molt espectacular i a més que és fort i valent, que funciona molt bé. Aquest és sobre el Pol Nord, que hi ha molt poca cosa, en realitat. Aquesta és maca, sempre aquesta cosa que surt, etc. Doncs ja portarem 5 títols. I bé, llavors aquesta col·lecció que l'any passat crec que la vam presentar al Violí, a Sant Pau? Sí, oi? Com que fem 2 campanyes, però presentació amb vosaltres en fem una i a vegades no me'n recordo de quin. Doncs ja us vaig presentar aquest. Aquesta és una col·lecció molt particular. També ens agrada fer coses així una mica selectes, no perquè l'altre no ho sigui, però en el sentit de dir que sabem que és per un públic una mica particular. Llavors, igual com tenim la col·lecció dels artistes, que mira quin artista, de la Patricia Geis, vèiem que no teníem res de música i ens semblava que era interessant que hi fos. I bé, aleshores vam iniciar el llibre sobre el violí i ara hem fet el piano. L'objectiu d'aquesta col·lecció és que oferir un llibre a l'edat dels nanos que ja comencen a triar l'instrument, que comença a ser, normalment és a 5 anys. 5-6 anys és quan les famílies així ja decideixen, a vegades aconsellat per l'escola o perquè els mateixos nanos ho demanen o perquè els pares tenen cultura musical i ho volen fer-ho, és l'edat que més o menys trien per començar un instrument. Llavors el que vam fer és buscar quins són els instruments més comuns. El violí és el primer, suposo que pel mètode Suzuki, que és un dels mètodes més bàsics o que almenys durant una època es van posar de moda per començar a treballar la música encara que fossin molt petits, i el piano és el segon més popular, d'acord? En què consisteix aquesta col·lecció? Doncs és un llibre pop-up en el que en realitat ho saps tot del piano. Hi ha QRs connectats, per exemple. Sabíeu que un piano es triga 12 mesos per construir-lo, que pesa 500 quilos, que té 1.760 peces, que pots fer 88 notes, que val aproximadament, el més bàsic, uns 100.000 euros. O més, diu, exacte, si és un piano de concert. La Meritxell també ens ho pot dir, oi? I que, per exemple, Beethoven va escriure 32 sonates, per exemple, com a curiositats.
té mecanismes, és espectacular, Nosaltres és un llibre que estem molt orgullosos. O aquí, per exemple, que al principi els pianos tenien un nombre concret de tecles, i amb el temps es van anar ampliant fins a l'actualitat, que crec que va ser Bela Bartók el que va fins on vam arribar de màxim de tecles, o aquests personatges, a cada QR hi ha una audició. Aquí curiositats, hi ha, no sé, des del famós, el pianista d'una sola mà, que el Ravel li va escriure una peça, que no sé si sou una mica melòmens, segurament que la coneixereu, perquè a Catalunya Ràdio la posen molt sovint, aquesta peça. O, per exemple, una anècdota més recent de la pianista, la Maria Joao Pires. No sé si la coneixeu, aquesta anècdota. Hi ha un YouTube molt divertit que se la veu en un concert, no recordo a quin lloc, i que en realitat ella s'ha preparat ha de tocar un concert de Mozart i en realitat se n'ha preparat un altre que el del programa. No ho heu vist, això? És extraordinari, Va ser un èxit impressionant. Clar, no és que no l'hagués tocat mai, l'havia tocat alguna vegada, però no és el que s'havia estudiat en aquell moment. Són coses d'aquestes que si el nano està començant a treballar amb el piano, doncs són molt divertides i que és un moment dolç perquè el nano té molta curiositat. Vaig massa llarga? Bé, aquest no cal que us expliquem res, Els oficis, segon títol de la Cristina Los Santos, del Veig, aquest llibre que és mut, que en realitat és només d'anar buscant coses i que a més també té fils transversals. Per exemple, aquí fins i tot té fils transversals entre un llibre i l'altre. Per exemple, aquí torna a aparèixer la Mary Poppins, per exemple, o aquí en els oficis veureu una furgoneta que va recollint tot de peces i fins a l'última pàgina no se sap què és el que farà. És molt divertit, aquest és un llibre que, en 6 mesos ja hem reimprès en català, no sé, se'ns acaba cada vegada. Suposo que és que us va bé aquí els oficis i la idea és la de poder anar continuant alguns títols més. De fet, omple un forat important d'una col·lecció no antiga i que s'havia quedat una mica vella i crec que per això també està funcionant molt bé. Amb tot, també la Cristina, que és una il·lustradora molt clàssica, nosaltres treballem amb il·lustradors també que són molt més engegats, però té una mena de sensibilitat, és una mica 100p gairebé ja, es va fent com un clàssic nostre, molt interessant. També amb ella hem fet el primer Nadal, un llibre que en realitat és la narració bíblica, no respira gens de cosa religiosa ni res, en absolut, però són els fets, això sí, i amb una curiositat que al final el text ja ho veureu que és bastant sintètic perquè l'entenguin, etc. I al final el que hem fet és... Les guardes són encantadores, que és el viatge, per exemple, que fan. I al final... Perdoneu, Veu? Aquí s'acaba amb el naixement, i després aquí hi ha unes pàgines de cultura general, de tradicions, per exemple, el Papa Noel d'on surt, què passa, perquè, per exemple, els anys, l'any tal és abans de Crist, després de Crist, l'any en el que vivim, d'on ve, o sigui, hi ha tot un seguit de coses també relacionades amb aquest fet. I això tot il·lustrat per la Cristina, també ens faltava aquest llibre. Feia temps que el volíem fer i com que és molt estacional, a vegades no et passen per davant altres coses, però ens feia molta il·lusió de fer-lo. Bé, i aquesta, seguint amb la Cristina, també, una col·lecció que havia estat de bambú i que l'hem passat a Combel, ja ho sabeu, amb tapa dura, etc. I realment ens està funcionant molt bé. La Montse n'era l'editora, segueix sent ella, l'hem mantinguda, encara que no sigui ara bambú. Em sentiu? Se'm sent? Vale. Sí, doncs res, ja coneixeu aquesta sèrie que en realitat té 11 títols, ni més ni menys, i la idea és donar-li encara això, donar-li més corda ara que està a Combel, que està amb aquesta edició en tapa dura i que segueixi ajudant una mica a la vegada que els nens s'ho passen bé i riuen amb aquestes històries rimades i tan ben il·lustrades per la Cristina Los Santos i escrites per l'Elisenda, que ajudin una mica a vegades a desencallar situacions del dia a dia. Ja sabeu que expliquen una mica situacions aquestes que se'ns fan una mica bola, a vegades, de compartir, de que no ens agrada menjar, que ens costa anar a dormir, etc. Doncs això a vegades pot ser una mica una eina per intentar, com a mínim, que aquestes situacions siguin una mica més fàcils. Com a mínim, intentar-ho, que ja és molt. I tachín!
I això, que no sé si ja ho heu vist, ho heu rebut, ho heu llegit, ho heu rellegit, però bé, hem fet aquestes reedicions del Massa Gran, que crec que no necessita massa presentació, però sí que us presentem aquestes noves edicions, que el que hem fet és reeditar tots els títols, els 15 títols, en 3 volums. De moment només tenim aquests 2. El tercer arribarà en principi de cara a Sant Jordi, i estarà tot el Massa Gran, diguéssim, editat. És l'edició íntegra, o sigui, hem agafat els títols publicats i els hem incorporat en aquests 3 volums. Aquest personatge mític que va crear-se el 1910 i que encara als nostres dies és un personatge vigent, que ens fa riure, que connectem amb les seves idees i amb les seves bogeries i amb la seva manera de veure el món, que és divertida, que és peculiar, que és la seva, però que també podem passar una bona estona. I venen acompanyades d'un prefaci de l'Oriol Izquierdo, que és el president de la Fundació Folch i Torres, i un pròleg d'en Xavier Grasset, que també fa una mica de link entre aquestes històries que van ser escrites tants anys i una mica un objecte del present que hem adaptat en aquest format una mica que respon als còmics més actuals, que ja tenen aquests formats una mica més moderns, com si diguéssim. Esperem que passeu una bona estona perquè nosaltres ho hem passat. Mireu quin llom, Ho hem passat molt bé. Quin llomarro! No, que és bonic. Sí. Per aquesta nova edició hem utilitzat el Miquel Puig, que és un altre dels nostres dissenyadors bàsics, que estem molt contents de treballar amb ell. Bé, Mala fama és un llibre de la Bel Olid, també és una autora que normalment arrossega bastant públic. És una història molt divertida. És una història dels animals que en realitat tenen mala fama. Per tant, els llops, les aranyes, que lligaria seria una mica ja en aquest entorn, els cocodrils, etc., doncs que potser no són tan dolents com ens sembla i potser algun d'aquells que el tenim considerat per tan bo és més dolent. Aquesta és una mica la història. Ens estrenem amb una il·lustradora italiana que ens agrada molt, que treballa molt per editorial, sobretot d'allà. Ella està aquí, és una noia que ha estudiat, ha fet el màster a la Massana, però treballa molt per Itàlia. Ja ho veureu, té una estètica bastant particular, molt setantera, i ens agrada molt. Té aquesta xispa de la Bel, també, sempre també les seves tesis, evidentment, i sabeu que és una autora molt coneguda. Juga amb unes solapes, no us n'explico res perquè és divertit de seguir-lo, té molta xispa el diàleg. És un diàleg entre dues nenes, entre dues, sí, sembla que són dues nenes, i que cada una li diu ui, quina por, no, sí, en realitat, perquè si el llop és així és perquè això altre. Llavors hi ha una mica fins i tot d'explicació, una mica d'explicació científica, més o menys, una pinzelladeta. Per tant, podríem dir que és un àlbum jugant amb aquesta cosa de desfer el mite de l'animal dolent, en pro que en realitat tot és bastant relatiu. I bé, i aquest seria el llibre que teniu. Un moment, sisplau, que vull comprovar una cosa. Sí. Aquest és el llibre que us hem posat a la bossa, és un llibre que ens fa molta il·lusió. Aquest sí que és un llibre que no és ni per nens ni per ningú, és per tothom. És com un gag, com un petit acudit sobre les diferents maneres de llegir i que és un bon llibre de regal de Nadal per qualsevol. Vull dir que nosaltres els editors i tots ja ho esperem una mica perquè és una peça que ens fa il·lusió. Sabeu que l'escriptor és un escriptor conegut i sobretot l'il·lustrador, el Benjamin Shaw, que nosaltres fins ara no havíem pogut tenir res d'ell i finalment hem pogut tenir un llibre que ens fa també molta il·lusió. No us n'explico res perquè és el regal, i així vosaltres us el podeu mirar, potser ja us ha arribat a la llibreria i potser també ja el coneixeu. Recordar-vos que aquí hi havia una mena de fotocol, que us hi podíeu fer una foto, crec que a l'entrar ja us hi encaminaven una mica per si el volíeu fer, però potser hi ha hagut gent que ha arribat més tard que sapigueu que una mica, tombant cap a la dreta, hi ha un espai i ara quan acabem, si voleu us podeu fer la foto i és una mica jugant també amb aquest llibre i la nostra professió que va tan lligada amb el món del llegir. I res, i ara potser sí que seria el moment d'explicar una mica tot aquest entorn tan fosc, aquestes aranyes i aquests ulls que teniu per aquí, que algú ha tingut el valor de menjar-se'ls. Doncs bé, si us heu fixat, la presentació l'hem volgut fer-la en aquest entorn del Som de por i també, en realitat, el catàleg. Tot el catàleg segueix una mica el fil del Som de por. Com podeu veure, no tots els llibres van relacionats amb això, només faltaria, però sí que coincideix, o hem volgut que coincidís,
algunes de les peces que són fonamentals. Una mica el que volíem fer no era rememorar en aquesta tancada que ens hem fet nosaltres, la famosa tancada a la vora del llac Léman, dels grans escriptors romàntics, on hi havia el Lord Byron i la Mary Shelley, on es va crear, d'on va sortir de la imaginació d'aquella tancada, en va sortir personatges tan importants o figures i criatures terrorífiques, com el Dràcula, o en aquest cas seria el vampir, o com va ser el Frankenstein. Nosaltres, en aquest catàleg, hem volgut reforçar aquest sentiment, que a vegades sembla com que la gent el vulgui frenar i el pugui tirar enrere. El reivindiquem com una emoció que té força, que dona creativitat, que ens fa més valents, que ha servit, és antiquíssima aquesta emoció i que és totalment necessària. Per això, en realitat, hem volgut fer una mica aquest petit homenatge. I llavors, el que us hem preparat són unes novetats espaterrants relacionades amb aquest tema i uns autors que són de por, que els teniu aquí baix. Primer veurem un vídeo i després seguirem amb ells. Sisplau. Moltes gràcies. Ben a prop meu. Em cauen. Deixarem així. Bé, doncs ara farem una petita entrevista. Crec que aquesta serà l'entrevista més breu de la història, però volem parlar amb la Meritxell i en Jaume de la por, ni que sigui breument, doncs, per motius obvis. Aviam, a vosaltres... Passeu més endavant, sisplau. Aviam, una pregunta. A vosaltres dos? Aviam. Per exemple, què us fa por? Hisenda. A mi també. I la factura del gas. Aviam, no. O Hisenda més. La veritat, que... No. Va, què us fa por? Ella. El Jaume. Bueno, això no serà fàcil, vale? No anem bé. Bé, va, heu fet llibres de por. Alguna cosa heu de tenir a dir sobre la por? No sé, en els llibres? Sí. Jo sóc especialista en por. Sí? N'he tingut sempre, de tot. Quan era petit tenia por de tot. És a dir, d'estar sol, de la foscor, del padre Grassa, que donava bufetades, fins i tot dels meus companys, dels gats. Els gats? Sí, el que passa és que com vaig superar la por? Doncs fent por als gats. Vaig descobrir que si amb un gat t'hi acostes tranquil·lament i li poses el peu per darrere, el pots xutar i se'n va superacollonit. Per tant, vaig pensar, jo també puc fer por, això està bé. La por es pot controlar. Buah, brillant. Un geni. I després, com a especialista en la por, el que sé és que la por es genera a l'amígdala, la part més antiga del cervell, i et dona dos senyals. Un, fuig o ataca. Això és molt seriós. Sí. Fuig o ataca. També poden passar que et paralitzis o que et mimetitzis, com els camaleons i alguns polítics.
Però et passa això, i a la literatura infantil què ha passat? Ha passat que normalment el que es fa és avisar els nens i nenes de que fugin. Si vas per un camí del bosc, que no sé què és d'anar a fer-hi al bosc, però bueno, si vas per un camí del bosc i ve un senyor raro, ni caso, fuig. Sempre és fugir, no? I està bé, jo no dic que estigui bé, està superbé, però s'ha de vigilar, perquè si bé fugir assegura la pervivència, no? La supervivència de l'espècie, si exagerem molt el tema de la por, el que estem fent és tenir control, no? Dels individus i de les poblacions. I jo almenys quan he volgut fer llibres de por el que faig és donar instruments, sobretot a través de l'humor, per tal que els nens, poc o molt, puguin fer una elaboració d'aquelles dues reaccions tan primàries, que és fugir o atacar. I pel que he vist dels llibres de la Meritxell i el Salomó, que els heu fet un vídeo i a nosaltres no, el que he vist fan el mateix, perquè també són bastant bons. Vale. Moltes gràcies. Meritxell? Moltes gràcies, Jaume. Home, no, té raó. Té raó. Aviam, Té raó. fa pensar. No, això que diu de l'amígdala i la por té raó, perquè a mi em va passar. Quan tenia 4 anys em van extirpar les amígdales i l'anestesista em va fer molta por, amb la qual cosa A mi em va passar el mateix. té relació. A mi també, després us ho explico. Sí. Ui, sí. Veus? Sí. De totes maneres, jo el que volia dir, jo he venido a hablar de mi libro, però, bueno, parlem de la por. No, el Xavi i jo tenim una altra estratègia, tenim l'estratègia... Bueno, això d'atacar o fugir funciona per la por, però també funciona per l'amor. Clar, que són les dues emocions de supervivència bàsiques. No? Clar, si algú s'enamora de tu, també pot ser que vulguis atacar o fugir. Uf, total. Bueno, en tot cas, el Xavi i jo el que fem amb els llibres és que amb Calaiaia, ja ho sabeu, vam inaugurar un gènere que l'anomenem terror cookie. I això ara ho podem explicar, no? I és que al Xavi li agrada molt el terror perquè la seva iaia Maria li deixava mirar pel·lícules de por menjant-se biquinis i cotxinades, mentre a mi m'enviaven a dormir. I a més els meus germans em deien «I has mirat sota el llit?» I a partir d'aquí va començar el meu insomni crònic. Bueno, en tot cas, el que sí que fem és que al Xavi li agrada la por, a mi m'agrada el cookie, ho barregem i fem aquest gènere nou. I us vull explicar una coseta de Calabi, que és la novetat, no? I és que de vegades guanya el Xavi. I hi ha escenes que són molt Xavi, no? Són el seu imaginari, són les seves dèries, no? El seu més creepy, més així, no? Aquí hi ha molt Xavi, no? Llavors hi ha escenes que són més Meritxell, i aquí després hi ha una coseta, ja us diré, però tenen a veure amb el meu imaginari, i després passa que de vegades ens posem d'acord, no massa sovint, però de vegades... I fem una escena com aquesta on diem fem una escena Efteling, i ell ja sap què vol dir, que és una atmosfera on hi ha un cert terror màgic, una cosa que és molt suggerent. I és el que volem fer quan algú agafa un llibre nostre. No és autoajuda, no és supera tus miedos, és passa-t'ho bé, amb la por o amb el que sigui. Però quina meravella! Un aplaudiment! Jo pensava que això seria curt, em dirien 2 tonteries, però Déu-n'hi-do. Quina tesi sobre la por. M'encanta. I ara m'agradaria saber, si m'ho voleu explicar, ens agradaria preguntar-vos per un llibre que us hagi fet por, un d'infantil i un per adults. A veure, qui vol respondre? Jaume? Jo, de petit, feia por tot excepte els llibres. De fet, era un refugi, no? El primer llibre que em va fer, que vaig sentir por, hauria ser la preadolescència, que va ser el mecanoscrit del Segon Origen, del Pedrolo. Per la paranoia d'identificar-me i pensar buah, en el món sense els avis i els pares, amb una noia i sobre ella és més gran, saps? I voldrà fer alguna cosa, saps? I això em tenia terroritzat. I l'altre llibre que m'ha fet molta por, potser fa 10 anys o així, ja vaig tenir una època entre els 12 i els 25 que tenia por dels nazis. Però se'm va anar passant, o si més no sentint-la tan fort, però llavors vaig llegir Veïns, del Jan Gros, que explica una història que va passar de veritat a Jevanne, Polònia, 15 dies abans, una població rural, 15 dies abans que arribessin els nazis, els veïns van fer la feina. Van matar tots els jueus. I a més els van matar de manera horrorosa i a bona part d'ells els van posar dins un graner i els van cremar per repartir-se-les tal. No? I clar, a partir de llegir aquest llibre
i et comences a mirar els veïns amb molt mal rotllo. I això fa molta por, no? Pensar que el terror es pot amagar sobre formes superamables. I sí, coses com aquestes em fan por. No et pots enrefiar de ningú. I tu, Meritxell? Doncs mira, en aquesta línia també hi ha un llibre que a mi em va deixar com molt gelada, que és d'un autor francès, Manuel Carrère, i es diu L'adversari. I és un llibre que no sembla que vagi de por, però és un senyor que va estudiar Medicina, no va acabar la carrera, però va dir que sí. Va enganyar no sé com a la seva família i deia que cada matí se n'anava a treballar a la OMS, a la OMS. Però no, es quedava en un parc per allà prop de casa, llegint el diari i fent sudokus. 18 anys. I abans que se n'assabentés, perquè clar, va començar la cosa a desmuntar-se, va matar a la dona, els fills, els sogres, el gos i va calar foc a la casa. I és com que fa una mica de por tenir un veí així, també, no? Sensacional. Sí. Sensacional. Molt bé, uau. Per tancar, voleu dir alguna cosa més? Doncs mira, així no sé, jo us vull agrair molt, el Xavi també, la confiança que feu, com acompanyeu els nostres llibres. A la majoria de vosaltres ja us comencem a conèixer, alguns encara no, però esteu molt presents. I la saga de l'avi i de la iaia, pensem que tindrà llarga vida. Xavi, et vull convidar a dibuixar una oficina d'Hisenda, fantasmagòrica i tenebrosa, això sí que fa por. Casa de l'inspector, no sé com ho veus, Jaume. Podem col·laborar amb aquest llibre. Sí, podríem fer-lo entre els quatre, inclús. Exacte. I tu, Jaume, vols afegir alguna cosa? Sí, que començo a tenir gana. I crec que potser aquests senyors i senyores i senyoris també. Sí o no? Unes croquetetes o alguna cosa? Un moment. Què? No m'esveris el galliner. Un moment. Abans de marxar, moltes gràcies. Moltes gràcies. Això no és un regal que us hem posat a la taula en plan, mira que simpàtics, tal. No, també, però no. Abans de marxar a menjar croquetes, com si no hi hagués un demà, us hem de fer unes preguntes per veure si això de la por realment controleu del tema, en sabeu o no en sabeu. Per tant, ara farem un minijoc de preguntes. Qui primer sàpiga la resposta, que aixequi l'aranya. A veure, la primera taula que sàpiga la resposta, perfecte, aquestes llums, que aixequi l'aranya. Veig que això no serà ràpid. A veure, Vale. També podeu cridar si no veieu que no... Vale. Doncs... La primera pregunta. Jo faig les preguntes i tu les variants. D'acord. Vale. Llegiré les preguntes, les veureu a la pantalla, veureu unes opcions i la primera aranya que vegi volant serà la que dirà la resposta. D'acord? Som-hi. A la taverna apareix un personatge monstruós que es va convertir en l'heroi d'una pel·lícula produïda per Steven Spielberg, director que va marcar la infantesa de tota una generació. Sabeu trobar aquest personatge i dir-ne el nom? Vale, em sentiu bé? Hola a tothom. Sí, clar, heu de col·locar una mica els ulls i esforçar-vos. Us donem 3 pistes, però ja l'hauríeu de saber. Ja l'hauríeu de saber. Vale, hi ha 3 opcions. Espera. Hi ha 2, 3. El Dràcula, l'Indiana Jones o l'Slot dels Goonies. Aquí. No? Allà baix. Please. Però qui és el personatge? L'Slot. Voilà, l'Slot. Molt bé, perfecte. Seguim. Següent pregunta. Pujant les perilloses escales de la casa de l'avi, veiem un personatge entranyable del mestre japonès de l'animació Hayao Miyazaki. Miyazaki. De qui es tracta? No cal opcions. Perfecte. L'has aixecat tu primer. Ponyo. Bravo. Ponyo. Bravo. Seguim. A la bodega, la nena obre la porta d'un barril que la condueix per un passadís secret fins al despatx de l'avi. A quin llibre d'en Tintín ens transporta aquesta escena? Toma. Aquesta és més punyetera. Tintín al Congo, les joies de la Castafiore o el cranc de les pistes d'or. Allà ho saben. Yes! Pisca! Molt bé! Seguim. Al despatx de l'avi hi podem trobar el mapa de l'illa més famosa de la història de la literatura.
Sabeu a quina illa ens referim? Vale. Molt bé, perfecte. Ni opcions fan falta. De fet el mapa en el llibre veureu que és així de petitó, vull dir que aquí es veia més fàcil. És mínim. Seguim. En aquest mateix despatx hi veiem uns ous peculiars d'una pel·lícula de terror. Són els fastigosos xenomorfs, que coven els éssers més temibles de la galàxia. De quins ous parlem? De Pasqua, els ous del Drac Smoke o els ous d'Alien. Yes! Molt bé! Vinga, seguim. Al dormitori de l'avi hi ha un quadre que fa referència a un baró històric que dona nom a una síndrome molt peculiar. Sabeu de quin baró i de quina síndrome parlem? No! Munchausen. Molt bé! Gràcies a la... Això ho sé perquè la nostra editora, la Georgina... On està, Georgina? A la Georgina? Allà. Que ella parla alemany i ens diu, no és Munchausen, és Munchausen. Molt important. Els matisos són molt importants. Seguim. Som-hi. De què es disfressen l'Agus i la Lídia en aquesta aventura? A, de vampirs, B, de fantasmes, C, d'àvies, D, de zombis, D, E, de bruixes, F, de trolls. Buf, va. Ningú? Ningú sap? Zombis! Molt bé! Bravo! Gràcies. Següent. Quin personatge literari de por no surt en aquesta aventura, Liliana? A, Dràcula, B, el corp, C, Hansel i Gretel, D, Frankenstein. Algú se l'ha llegit? Vaja! Allà! És l'editora, no se vale. Vale, val, sí que val. Xiva't. El corp. Molt bé! No surt. Som-hi. A quina atracció de fira passa aquesta aventura, Liliana? A, els cavallets, B, a la muntanya russa, C, als autos de xoc, D, al tren de la bruixa, E, a la casa del terror, F, a la Nòria. Però proveu alguna cosa! Bravo! Bueno, la gent del Bosc Blau són molt de la broma, com tots nosaltres, i s'han disfressat de molts personatges diferents, però de què no s'ha disfressat ningú, Liliana? A veure, no s'han no. disfressat. De mòmia, d'esquelet, de fantasmes, d'home invisible o de vampir? Molt bé! Molt bé! Quin personatge de pel·lícula es pot trobar a la festa de disfresses del Bosc Blau? Les bruixes, l'Alien d'Alien, el ninot de Chucky o el Ghostface. I ja està, no? I ja està. Molt bé! Moltes gràcies! Ja està. Moltes gràcies. Ara sí que ja podem anar a menjar. Moltes gràcies a tots per haver vingut. Qualsevol cosa, les editores, els comercials, els autors, màrqueting, estarem per aquí. I bon profit, salut i llibres.